Començos borbònics. Felip V va derogar els furs de València. La decisió semblava una venjança o un càstig com l'incendi de Xàtiva. Probablement, aquell rei hauria fet el mateix sense l'excusa de la rebel·lió, no unànime, altrament dels valencians. En realitat, resultava absurda la supervivència de les legislacions medievals de la Corona d'Aragó en el si d'una monarquia absoluta com ja era, i des d'un principi la dels Àustries. Les velles arquitectures forals creaven unes barreres no sempre fàcils de superar per a l'exercici del poder autocràtic. El centralisme, que hauria d'haver articulat aquell preestat espanyol, ensopegava també amb les llibertats i els privilegis de les institucions locals. I per molta vall que hagueren caigut en la nostra decadència, el dret públic autòcton mai no va perdre del tot les seues virtualitats. El comte-duc d'Olivares havia intentat la imposició de les lleis de Castella als territoris catalano-aragonesos i no ho va aconseguir. El règim de Castella s'ajustava més a l'ideal d'aquells governants, no posava tants obstacles legals a llur acció. El primer Borbó, educat en el model de la monarquia francesa, havia d'ésser ben sensible al problema i la seva concepció de la superioritat incontrolable i incontrolada de l'autoritat reial li permetia de resoldre'l d'una manera dràstica. Parlant de les lleis que deroga Felip V, diu: las cuales, con la variedad de los tiempos y mudanza de las costumbres, podría yo alterar, aun sin los graves y fundados motivos y circunstancias que hoy concurren para ello. Aquestes paraules són prou explícites, aun sin los sólidos motivos y circunstancia de l'alçament valencià. Sempre hauria al·legat la varietat de los tiempos y mudanza de las costumbres com a raó bastant per a suprimir el règim autòcton. Els valencians van protestar del legicidi. Els qui s'havien mantingut fidels al Borbó estimaren que era una decisió injusta. La ciutat envià una ambaixada al rei per demanar-li que la revoqués. El jurat Lluís Blanquer i el buròcrata que va redactar-ne la sol·licitud, Josep Ortiz, foren empresonats al castell de Pamplona i ja ningú no gosà prosseguir les gestions en aquest sentit. Les lamentacions foren fetes en privat. El doctor Isidre Planes va escriure una carta a un seu amic castellà en 1709, sintiendo mal de la introducción de las leyes castellanas, que en extremo grado aborrecen todos. I podem pensar que ell no era l'únic a expressar-se en termes semblants. Tanmateix, si el Principat i Aragó acaben per conservar el dret privat de l'època foral, els valencians no obtindran ni tan sols aquesta concessió. És més, els juristes valencians del 18 van sentir-se immediatament còmodes dins l'ordenament legal castellà, i alguns d'ells, com Gregori Mayans i Josep Berni, poden ésser considerats capdavanters de la renovació dels estudis jurídics espanyols. Sembla que la submissió al nou estat de coses fou veloç i integral. Els historiadors valencians del dret no han donat encara cap explicació satisfactòria d'això, des de llur angle i si és que en té alguna. Potser les afinitats bàsiques entre el nostre dret privat foral i el castellà eren majors que no les que pogueren existir entre aquest i el del Principat o el d'Aragó. I, en conseqüència, el canvi de lleis no hauria estat massa revulsiu per als valencians. No ho sé, fora un punt a examinar.